Bon dia. Us presentaré la Clara no para. Els dibuixos són Leider Eibar i la lletra és de Braulio Llamero. Va de la gema és la gran i la Clara és la petita. Aquí veieu la portada. Juguen a vegades amb el Sasso i la Sassi, que són els seus cosins. I el que més li agrada fer és jugar amb la seva tieta. La meva pàgina que m'agrada és quan juguen al sofà. L'editorial és la Formiga Blanca. Té 61 pàgines. Té molta lletra i és bonica. Espero que us hagi agradat el llibre perquè és molt xulo i divertit. Gràcies i adeu.